capo, por capo de finestra. Aquí la tenim. Saludad aquí al públic. Saluda, saluda, Vanessa, saluda. Saluda. Aixeca una cama, aixeca. Sí, senyor. Sí, senyor. Aquests amortissers passa la idoe de l'hòstia de bé. Molt bé, molt bé. Molt bé, Marc. Els tres fenòmenes, el Clio 4, el Marc Jovantell i el Manel. Hòstia. Thank you.
Yeah.